avui hem sabut que Barcelona formarà part d'una organització de ciutats turístiques promoguda per Pequín. Ho han acordat en una reunió l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i el seu homòleg xinès. Tots dos alcaldes han posat en comú les similituds entre les dues ciutats. Tant Barcelona com Pequín han tingut una experiència olímpica i, a més, tenen interès turístic i inversor. Per això, Barcelona serà una de les ciutats fundadores de la nova organització. De fet, el mes que ve s'organitzarà aquí una primera trobada sobre inversions xineses al sud d'Europa i al Mediterrani. I a finals d'any hi haurà un viatge d'intercanvi entre empresaris catalans i xinesos.